Bona nit a tothom i benvinguts a Món Paranormal, el vostre petit i tenebrós espai digital on els misteris, les llegendes i els fenòmens paranormals cobren vida. 11 de novembre de 1979, un vol comercial sobrevola el Mediterrani amb 109 passatgers a bord. Tot semblava normal fins que unes estranyes llums apareixen i semblen perseguir-los. El comandant, desconcertat, pren una decisió històrica: realitzar un aterratge d'emergència a l'aeroport militar de Manises. Aquesta va ser la primera vegada que un avió comercial es va veure obligat a fer un aterratge d'emergència i a desviar-se de la seva ruta per aterrar davant l'albirament d'un ovni. Avui us parlem de l'incident ovni de Manises, un dels casos més ben documentats per multitud de testimonis d'un albirament d'un objecte volador no identificat, comunament conegut com a ovni a Espanya. Tot va començar amb el vol JK-279 de la companyia TAE i amb 109 passatgers a bord. Aquest vol va sortir de Salzburg, Àustria, per dirigir-se a Les Palmes, però tenia previst fer una escala a Palma de Mallorca. Al comandament hi havia Francisco Lerdo de Tejada, un pilot superexperimentat amb més de 15 anys d'experiència i 8.000 hores de vol. Com us podreu imaginar, era una persona, un pilot, que havia viscut tota mena de situacions pilotant, però tota aquesta experiència no l'havia preparat prou pel que es toparia en aquella ocasió. Cap a les 23 hores, quan sobrevolaven més o menys la illa d'Eivissa, la tripulació va observar dues estranyes llums de color vermell que s'apropaven molt ràpidament cap a l'aeronau. Si aquelles llums seguien la direcció i la velocitat, la col·lisió era segura. I el rumb de col·lisió d'aquell presumpte artefacte, del qual només veien les dues llums vermelles, va posar molt nerviosos a tots els membres de la cabina. Davant d'aquesta situació, el comandant de vol, Francisco Javier Lerdo de Tejada, es va posar en contacte tant amb la torre de control de Torrejón com amb la de Barcelona, per confirmar si es tractava d'algun altre vol comercial que estigués controlat per tràfic aeri. Però tot plegat era una mica estrany. Recordem que ens trobem en el 1979 i en aquell moment tot el que és el tràfic aeri no era tan abundant ni hi havia tants vols diaris com podem trobar a dia d'avui. A més de que recordem que era també les 23 hores, les 11 de la nit, i els vols en aquella hora encara són, diguéssim, menys abundants, amb la qual cosa era estrany, ja d'inici. Però el pitjor de tot va ser quan el comandant va rebre la resposta dels controladors aeris tant de Torrejón com de Barcelona, ja que, malauradament, cap dels dos registrava res en el radar, ni tampoc tenien cap vol comercial controlat en aquella hora, ni previst. Però és que tampoc podien donar cap explicació de què podien ser aquelles estranyes llums que estava veient el comandant. Això va fer posar la pell de gallina del comandant i també, lògicament, molt nerviós a la resta de la tripulació. Un objecte que no era detectat pel radar? Què era llavors el que estaven veient amb els seus propis ulls? Què eren aquelles estranyes llums que semblava perseguir-los? La tensió va augmentar encara més quan el comandant va intentar elevar la nau per tal d'evitar el rumb de col·lisió directa amb aquell estrany artefacte, i l'estrany artefacte va fer la mateixa maniobra, el va imitar. Però és que, a més, es va apropar i es va quedar a una distància exacta de mig quilòmetre, 500 metres, i es mantenia en tota l'estona aquella mateixa distància. Molt, molt, molt estrany. Davant d'aquesta estranya situació en la que semblava impossible desviar-se d'aquell estrany artefacte, imitava tots els seus moviments, el pilot va prendre una decisió. Va demanar permís per fer un aterratge d'emergència a València, concretament a l'aeroport militar de Manises. Això que escoltareu ara és l'enregistrament del comandant amb la torre de control. Cairo 97. Cairo 97, dígame. Confirmo que tenemos algún tráfico próximo a nosotros, a nuestra izquierda, aproximadamente unas 4 o 5 millas.
297 en negativo, no hay tráfico notificado. Tenemos dos señales de luces rojas, ahora a unas 3 millas a las 10 de nuestra posición. Aproximadamente a la misma altura. A las 10 de la posición, a unas 3 millas a la izquierda de su posición ahora. Afirmativo. Y T297, ¿me confirma las luces están en el mar o están en el aire? El avión es un tráfico y está aproximadamente a nuestra altura. Ya no estamos librando nosotros 250. Este tráfico andará por entre 23 y 26. T297, ¿me confirma si va en su misma dirección? Afirmativo, lo tenemos cada vez más cerca. Barcelona, T297, he incrementado el rate de ascenso a través de 280. El tráfico sube mucho más rápido que nosotros, se acerca cada vez más. 297 recibida. Barcelona, T297, pongo rumbo a Valencia. De acuerdo, ¿desea que llamemos a algún interceptor de la defensa? Si es posible, sí, información, porque el tráfico está a menos de media milla y ahora mismo ha bajado un montón. Ha bajado, ahora debe estar unos 3.000 pies por debajo de nosotros. De acuerdo, vamos a comunicar con descenso si se ha ganado. De acuerdo, ahora mantengo 290, me voy al bord de Valencia. Uns minuts més tard, a les 23:45 hores, el vol JK-279 va poder realitzar exitosament aquell aterratge d'emergència a l'aeroport de Manises. Però, uns instants abans, aquelles llums que semblaven perseguir-lo, aquell ovni, havia desaparegut misteriosament. Semblava que s'havia esfumat. Un cop van aterrar, el pànic es va contagiar de forma gairebé immediata. La Guàrdia Civil ràpidament va desplegar molts dels seus efectius per poder assegurar aquella pista d'aterratge i, lògicament, també els seus tripulants. Però és que, a més, la torre de control va confirmar, ara sí, que estaven rebent i detectant fins a 4 objectes voladors no identificats en els seus radars. La mida d'una d'aquelles estranyes llums, vista per tots els tripulants de cabina, de la pròpia torre de control i fins i tot dels passatgers, va ser calculada en uns 200 metres de diàmetre. Des de la torre de control es van arribar a activar les llums d'emergència d'una pista d'aterratge en previsió de que fos potser un vol comercial que no estigués registrat i que es trobés en dificultats perquè pogués fer un aterratge d'emergència també. Però aquella llum no va aterrar. Va arribar un moment en què els 4 objectes es van apropar molt tots junts en una de les pistes d'aterratge fins al punt de quedar pocs metres de tocar el terra. Però de cop i volta van decidir pujar de nou, volar i dispersar-se en diferents direccions. Segons els testimonis, tot el personal de vol, quan va baixar de l'avió, tenien la cara blanca. Estaven pàl·lids, fins i tot el comandant. Cosa que va sorprendre alguns dels testimonis, el coneixien i després de 15 anys pilotant avions i 8.000 hores d'experiència, mai l'havien vist així. Mai s'havia trobat en una situació d'aquest tipus. Però això no va acabar aquí, perquè a les 12:40 de la nit va sortir des de la base aèria de Los Llanos, Albacete, un caça model Mirage F1 pilotat pel capità Fernando Cámara, amb la missió de Scramble. La missió d'interceptar l'objecte i d'identificar-lo. Ja a l'aire, en el cel nocturn, Cámara va poder localitzar l'objecte. Segons el pilot, tenia una forma com de con truncat, a més de tenir com una estranya brillantor molt intensa, que canviava constantment de color. Així ho explicava. Vaig veure la llum, encara que el meu radar no detectava res. Jo volava uns 1.000 km/h i quan m'hi vaig acostar, aquella llum va passar d'estar estàtica a volar davant meu a la mateixa velocitat. Era conscient que aquell objecte m'estava detectant perquè es van disparar els sistemes d'amenaça del meu avió, però jo només podia veure'l amb els meus ulls. El pilot es va veure obligat a haver d'augmentar la seva velocitat fins a Mach 1.4, el que vindria a ser uns 1.700 km/h. Però, quan va intentar apropar-s'hi, no ho va aconseguir. L'objecte va aconseguir mantenir en tot moment la mateixa distància. I va arribar un moment en què, de cop, va desaparèixer el radar. Però sols van passar pocs segons, quan de nou va tornar a aparèixer en l'eco del radar a una gran distància, molt més lluny, concretament sobre Sagunt. El capità Fernando Cámara va intentar acostar-se de nou a l'objecte,
i quan s'hi va apropar lo suficient, més o menys una distància semblant a la de l'anterior ocasió, l'objecte va tornar a accelerar de cop i va desaparèixer. Però en aquesta ocasió, els detectors d'alerta radar del F1 indicaven que el caça estava sent il·luminat o apuntat per un radar aliè, com els que utilitzen els míssils antiaeris. En termes militars, això es considera una operació agressiva. Així mateix, les comunicacions per veu entre el pilot i la torre de control militar, denominat Pegaso, amb seu a la base aèria de Torrejón de Ardoz, va patir interferències, de manera que va fer que la comunicació no fos estable. Fins i tot, patien interferències i no funcionaven bé quan canviaven del canal, amb la qual cosa semblava que aquells objectes estaven interferint directament, no només amb maniobres que es poden considerar a nivell militar agressives, sinó també afectant les telecomunicacions entre el pilot i la torre de control. Quan el pilot es va apropar de nou per tercera vegada a l'objecte, aquest va tornar a desaparèixer ràpidament, segons càmera, en direcció Àfrica. Aquestes van ser les seves declaracions al respecte. Quan vaig arribar, em vaig trobar amb un disc blanc. Era molt diferent de l'altre llum, però les interferències que produïa el meu avió eren les mateixes. El vaig perseguir fins a la zona de Menorca, però davant la impossibilitat d'aconseguir-ho i la manca de combustible, vaig decidir tornar. I és que després d'una hora i mitja de persecució aèria i a causa, lògicament, com hem escoltat, de la manca de combustible, el pilot va haver de tornar a la seva base sense resultats. Aparentment, durant aquesta hora i mitja de llarga persecució aèria, el pilot Fernando Cámara va intentar activar en més d'una ocasió la càmera que solen portar els caces, una càmera de vídeo per enregistrar situacions que es puguin trobar, no? Però sembla ser que en totes aquelles ocasions en les que havia intentat apretar el botó per activar la càmera i començar a enregistrar aquell fenomen, doncs semblava que estava inutilitzada. Com si d'alguna manera aquells estanys objectes haguessin pogut afectar directament aquella funció del caça d'activar la càmera, ja sigui inutilitzant-la, anul·lant-la o a través d'interferències o algun altre fenomen desconegut. I fins aquí el cas, però com us podreu imaginar, aquest va ser recollit en un informe oficial elaborat pel Ministeri de Defensa d'Espanya de fins a 142 pàgines. I aquest informe va ser desclassificat a partir del 1992 juntament amb altres informes OVNI ocorreguts a Espanya. En aquest informe elaborat pel Ministeri de Defensa espanyol es recollien diversos testimonis, entre ells el del comandant del vol, els dels testimonis de la torre de control, però el que no apareixia, segons sembla, era el del capità Fernando Cámara, el del caça que havia intentat perseguir aquells estranys objectes. En l'informe també es recollia un testimoni que havia albirat aquells estranys objectes des de Barcelona, el mateix 11 de novembre de 1979, concretament des de la parada Sant Adrià de Besòs d'autobús de Barcelona-Granollers, a la confluència amb la carretera nacional de Barcelona-Mataró, sobre les 8:15, o sigui, unes 3 hores abans. El testimoni afirmava que uns 3-4 minuts després d'haver vist aquelles estranyes llums, tota la zona s'havia quedat a les fosques. A més, va incloure un dibuix que va fer ell a mà sobre com eren aquells estranys objectes, que estava també recollit a l'informe del Ministeri. L'informe també incloïa una referència a una notícia apareguda en el diari Pueblo el 21 de novembre de 1979, 10 dies després del fenomen. Resulta que un mecànic de Sóller havia albirat aquelles llums la mateixa matinada del 12 de novembre de 1979 i fins i tot hi havia pogut fer fotos. Aquestes venien incloses tant en la notícia com, lògicament, van ser després recollides a l'informe. L'assumpte va agafar tal dimensió que fins i tot va arribar al Congrés dels Diputats i el diputat socialista Enrique Mujica, en aquell moment a l'oposició, va fins i tot demanar una explicació sobre quines eren les explicacions d'aquell cas. I és que a l'informe del Ministeri de Defensa es van descartar algunes de les opcions que es van barallar en l'època. I és que es van descartar hipòtesis com que les llums observades fossin un reflex, ja que hi havia altres fonts de llum
que haurien d'haver estat també reflectides, i no ho van fer. També es va descartar que aquelles llums poguessin ser causades per un altre avió, o fins i tot un helicòpter, que es va comentar. També es va parlar de la 6ª flota dels Estats Units i que potser havia creat algun tipus d'interferències, i d'allà s'explicava el tema de les interferències, però aquesta va confirmar per carta a posteriori que no es trobava en aquell espai aeri en aquelles dates. I tot i que es van considerar altres hipòtesis més simples, com que fos un fenomen natural, o fins i tot que fossin llums d'estrelles, es va comentar que podria ser la llum de Neptú i que l'haguessin confós, al final doncs es van descartar perquè hi havia altres proves més sòlides, com podien ser els ecos del radar que s'havien registrat i es veien aquells moviments estranys d'objectes a unes velocitats que no eren normals, com, lògicament, doncs, tots aquells testimonis que van veure les llums en directe i des del lloc. Al final, l'informe acabava amb la següent conclusió. No s'ha pogut determinar l'origen de les llums. Es descarta que fossin d'un helicòpter, ja que es movien a una velocitat molt superior. Per tant, es confirma que hi havia un objecte volador no identificat a la zona, d'origen desconegut. Una de les explicacions més recents d'aquest cas, proposada per la Fundació Anomalia, explicava que segurament aquelles estranyes llums que havien albirat la tripulació del vol comercial JK-279 en realitat es tractaven d'unes flamarades de combustió de les torres de refineria d'Escombreres, que es trobaven al costat, a Cartagena. Aquell dia la visibilitat era excepcional, i això combinat amb una espècie d'efecte d'inversió tèrmica hauria fet possible que aquelles flamarades fossin vistes com si estiguessin en el cel. La tensió i les condicions atmosfèriques anòmales van fer que el pilot estigués predisposat a perseguir qualsevol llum que veiés al cel. Recordant que en aquestes dates diversos planetes són visibles i brillants a causa de les condicions atmosfèriques. Segons aquesta proposta de la Fundació Anomalia, la tensió i les condicions atmosfèriques anòmales haurien fet que el pilot de l'F1 Mirage, el capità Fernando Cámara, doncs hagués tingut una espècie de predisposició per perseguir llums que poguessin provenir de planetes o d'estrelles. La resposta del capità davant d'aquesta proposta va ser clara i rotunda. Conec molt bé Escombreres. He vist centenars de vegades les flames des de l'aire. Els que han fet aquesta hipòtesi es nota que mai han volat un avió. Ni saben el que és estar a l'aire. Jo sé molt bé el que vaig veure. A més, aquella llum anava en direcció a Saragossa i no cap a Escombreres. 45 anys després, l'incident ovni de Manises continua sent un dels casos més ben documentats d'ovnis a Espanya. El pilot militar, el capità Fernando Cámara, encara a dia d'avui segueix afirmant amb rotunditat que el comportament d'aquell objecte mostrava intel·ligència i que no podia ser en cap cas cap fenomen natural ni tampoc cap avió que coneguessin. Fos el que fos aquell objecte, era real, desconegut i mai es va poder identificar. I com molts dels altres casos d'avistaments ovnis, sempre ens deixen més preguntes que respostes. Per què va aparèixer? Per què va barrar el pas d'aquell vol JK-279? És que volia potser evitar un accident? O que la tripulació i els passatgers veiessin alguna cosa que no havien de veure? Quin sentit té tot plegat? Era tecnologia militar secreta? O realment era un objecte volador no identificat d'origen desconegut? Tant si creus en els ovnis com si no, aquest cas deixa clar una vegada més que existeix un fenomen que sovint apareix davant de persones de forma inesperada i que el seu origen segueix sent totalment desconegut. En definitiva, tot un misteri. Una cosa és segura. Aquell 11 de novembre de 1979, 109 persones i un pilot de caça van viure una experiència que cap informe oficial ha pogut encara explicar. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat molt aquest cas i si és així, poseu-ho en els comentaris. Recordeu subscriure's al canal si no ho heu fet ja, activar la campaneta i fer like en el vídeo, doncs ens ajuda molt a combatre l'algoritme de YouTube. A més de, si pot ser, compartir-lo amb totes aquelles persones que penseu que li pugui interessar aquest contingut. Moltíssimes gràcies per estar a l'altra banda de la pantalla i recordeu que tornarem molt aviat
amb nous casos que us deixaran més preguntes que respostes. Bona nit i dolços malsons.